té la paraula per defensar l'esmena proposada la senyora Núria Segú. Gràcies, senyora presidenta. Coincidim amb el senyor Pellicer en la necessitat d'adequació d'aquesta carretera, de la carretera TB 705 del tram Prades-Vilanova de Prades. En aquest sentit hem presentat una esmena que llegiré literalment. El Parlament de Catalunya insta el Govern a realitzar els estudis necessaris per procedir al condicionament i la millora de la carretera de Prades a Vilanova de Prades un cop estiguin acabades les obres de condicionament de la carretera del Coll del Barca a Prades. Actualment coincidim també amb la necessitat de millora no solament d'aquesta carretera sinó de les comunicacions de tota aquesta zona. Actualment, com deia, s'està duent en fase d'informació pública l'estudi informatiu anomenat Condicionament T201 al Barca de Prades des del quilòmetre 0 fins al quilòmetre 7,820, el tram concretament de Cornudella de Montsant a Prades. I aquesta actuació avui està ja en fase de tramitació medioambiental que un cop superada permetrà ja aprovar definitivament la informació pública per després passar a la fase de redacció del projecte constructiu, la licitació i l'execució. I per què els hi parlo de la T201? Diran vostès quan la proposta de resolució parla de la TB 7005, no? Doncs els hi parlo perquè més enllà de la importància que té pel govern i per nosaltres, i entenc que també per vostès, la T701 com a via de comunicació de la zona i la necessitat d'actuar-hi, vist que té en aquest cas una ràtio de 315 vehicles al dia, ho faig perquè aquesta és una responsabilitat directa del Govern de la Generalitat de Catalunya que l'està duent a terme. No passa el mateix amb la carretera objecte de la proposta de resolució, perquè la TB 7005, que és objecte d'aquesta iniciativa del grup parlamentari de Convergència, és una carretera que des de principis de l'any passat, o sigui fa més d'un any, va ser traspassada de la Generalitat a la Diputació de Tarragona i per tant dintre el conveni que hi ha de traspàs de carreteres avui ja és una carretera de la titularitat de la Diputació de Tarragona. És una carretera que té 3,7 quilòmetres amb un trànsit molt reduït que passa a ser, per comparar amb l'altra que he esmentat allà, la carretera 701 era de 315 vehicles dia, aquesta és de 68 vehicles dia. Per tant, tot i el nostre compromís en redactar els estudis que ve manifestat per aquesta esmena, el compromís dels grups que donem suport al govern, sí és cert que falta per dir que l'administració que avui és titular de la carretera és qui haurà d'actuar, en aquest cas qui haurà de pressupostar i dur a terme les obres que el govern de la Generalitat i els grups que donem suport al govern estem d'acord que es facin en fase d'estudi per part del govern de la Generalitat. I per tant, des d'aquest punt de vista i fetes aquestes puntualitzacions respecte a la titularitat de les vies i per tant la responsabilitat sobre la via, nosaltres hem presentat aquesta esmena amb el convenciment que el govern farà els estudis necessaris per procedir a aquest condicionament i millora de la carretera que va entre Prades i Vilanova de Prades perquè és una necessitat pel territori també. Moltes gràcies. Gràcies. Pel grup popular té la paraula el senyor Llobet.